Hola, som el Mateu Pere Miquel i la Mar Puig, els creadors de Bruna, i us esperem nosaltres i tota la companyia de Bruna el proper dia 23 de gener del 2022 a Sant Quirze del Vallès. Tenim moltes ganes de venir al vostre poble per explicar aquesta història, la història de la Bruna. Hem pensat que per anar fent boca us explicaríem un enigma que surt a l'obra i que de fet és molt important a l'obra, perquè pugueu anar-hi pensant i a veure si descobriu la resposta. Aquest enigma l'explica l'Eric, l'amic de la Bruna, a la Bruna, i diu així. Estimat Sherlock, hi ha una cosa que és seva, que sempre ho ha sigut, que tots els seus amics fan ús d'ella i vostè gairebé mai la fa servir. Què és? Us esperem.